Quan de ma finestra encesa de llums estenc la mirada per damunt ciutat i l'ànima mia s'enfonsa llunyana dins la serra immensa que l'illa travessa, que l'illa defensa de la tramuntana. Llavors, de la serra surt una cançó, surt una harmonia que es torna visió. A la Mediterrània occidental, a l'illa de Mallorca, es troba la Serra de Tramuntana, el conjunt muntanyós més extens i important de l'arxipèlag. Abasta des del nivell de la mà fins als 1.445 metres de la seva alçària màxima, el Puigmajor. Els seus extrems, Formentor al nord-est i la Trapa al sud-oest, estan separats per uns 90 quilòmetres. L'illa de sa Dragonera és la prolongació de la serra més enllà de la mà. Els relleus costaners són alts i escarpats. Contrasten amb el vessant interior, més suau. En tota la seva extensió hi trobam un element comú, la pedra calcària, de formes de vegades sorprenents, modelades per l'aigua i el vent. Aquí es troben les extensions boscoses més importants de l'illa. La majoria de les plantes endèmiques i els elements més destacats de la fauna insular. Però la serra és, per sobre de tot, un paisatge humà. El fruit de la interacció entre la naturalesa i les civilitzacions que hi han passat al llarg dels segles. Els éssers humans, amb les pedres i altres elements que proporciona la natura, han aixecat marjades i pobles, han traçat camins i síquies, han obtingut oli, carbó o calç. Treballar la pedra ha estat la clau per a la subsistència en aquest entorn. Els primers pobladors simplement varen ocupar coves naturals o excavaren habitacles a la roca. Més endavant, els talaiots van ser el centre de tota una civilització per a la qual la pedra n'era l'element bàsic. Amb la pedra, els musulmans ens varen ensenyar a canalitzar i emmagatzemar l'aigua. Les síquies, canals, fonts de mina, pous o aljubs eren i són encara essencials per a l'obtenció d'un recurs tan limitat a Mallorca. La serra és l'àrea més plujosa de l'illa i aquí aquestes construccions són més abundants. Fins i tot hi trobam molins moguts per la força hidràulica. De pedra són també els ròtlos de sitja, utilitzats per obtenir carbó amb la llenya d'alzina. Aquesta activitat va ser molt intensa durant segles, com demostra l'abundància d'aquests elements i els seus annexos, barraques de carboners, forns per al pa i altres construccions senzilles. Una altra modalitat de forn s'utilitzava per a l'obtenció de la calç a partir de la pedra calcària. En una gran cavitat, les pedres es coïen fins a convertir-se en calç. D'aspecte similar, però amb una funció totalment diferent, eren les cases de neu, construïdes a les zones més altes de la muntanya per conservar-hi la neu. Totes aquestes construccions estan realitzades amb la tècnica de la pedra en sec, col·locant les pedres sense cap tipus de ciment ni morter. Només la saviesa popular transmesa durant segles va fer possible que milers de treballadors anònims aixequessin aquesta monumental obra al llarg de quilòmetres de serra. Els elements més representatius d'aquesta tècnica de construcció són els marges, murs i parets.
200 quilòmetres quadrats de marjades han transformat el paisatge de la serra. L'esforç de generacions ha permès conrear unes terres on l'accés dependent impedeix aprofitar-les d'una altra manera. A les marjades hi ha horts, vinya o garrovers, però el cultiu més característic és l'olivera. L'oli d'oliva, durant segles un dels puntals de l'economia mallorquina, s'obtenia en les tafones, una de les peces fonamentals de les possessions. Aquestes construccions eren el nucli organitzatiu de l'activitat productiva de la serra. Les possessions eren propietat de les famílies més poderoses i la seva localització està relacionada amb la de les alqueries musulmanes de l'època medieval. Algunes cases senyorials són autèntiques joies arquitectòniques amb les seves façanes, patis i elements fortificats. Al seu voltant se situen els horts i altres cultius, els aljubs i conduccions d'aigua, les dependències dels pagesos i les del bestiar. No falten a les possessions les capelles, però aquestes no són les úniques construccions religioses. Existeixen una sèrie d'ermites, oratoris i destacant-hi per sobre de tots el Santuari de Lluc, el centre religiós de la Serra de Tramuntana i de tota l'illa de Mallorca. Altres edificacions pròpies en aquest cas del litoral són les torres de defensa, que formaven un cinturó de vigilància per tota la costa mallorquina. Les talaies ocupen llocs prominents i actualment són magnífics miradors. Més impressionants encara són els castells roquers, aixecats sobre la roca mateixa. El seu origen es remunta més enllà del període medieval. Aquestes fortaleses se situaven en llocs estratègics per a la defensa de l'illa. Els nuclis urbans, al contrari, estan ubicats majoritàriament a l'interior, propers a les terres fèrtils. Els pobles, amb les seves esglésies, cases de pedra i carrers empedrats, són alguns dels exemples d'arquitectura popular més vells de l'illa. Pobles, possessions, fonts, rotllos de sitja i fons de calç estan comunicats per una extensa xarxa de camins que uneixen tots els punts de la serra. Alguns són simples caminois, d'altres són autèntiques obres mestres de la construcció de pedra en sec. Els pobles mediterranis que han passat per la serra no han deixat només construccions de pedra. Han creat també un variat patrimoni immaterial ric en topònims, llegendes, cançons i festes, com les danses de Cosies o les festes de moros i cristians, que rememoren les victòries locals contra els atacs pirates. El paisatge de la serra ha estat apreciat per il·lustres visitants, intel·lectuals i artistes. Hi destaca l'arxiduc Lluís Salvador d'Àustria, possiblement el primer viatger que a finals del segle XIX va arribar a Mallorca atret pels seus encants. Adquirí algunes de les possessions més velles de la serra, va traçar les primeres rutes excursionistes, va aixecar miradors i fins i tot un dels primers refugis de muntanya de tota Espanya. Va ser el primer a valorar aquest entorn i donar-lo a conèixer a Europa amb els seus estudis i dibuixos. Per una de les seves propietats, Miramar, havia passat segles abans el filòsof Ramon Llull. Anys després, la Serra de Tramuntana atrauria també multitud de pintors, poetes com Rubén Darío o Robert Graves, escriptors com Unamuno i músics com Frédéric Chopin. L'atracció que ha generat la serra també va motivar les primeres iniciatives de protecció del seu patrimoni. Ja l'any 1972 va ser declarada paisatge pintoresc. Desenes d'elements i conjunts arquitectònics han estat declarats bé d'interès cultural. Les fonts ufanes i el torrent de Parells són monuments naturals i recentment
Tot el conjunt ha estat declarat paratge natural. La declaració com a Patrimoni de la Humanitat suposaria la culminació de dècades d'esforços de conservació. L'extraordinari patrimoni de la Serra de Tramuntana, juntament amb el magnífic escenari que proporcionen les muntanyes, valls, torrents i penya-segats, no són peces de museu ni elements del passat. La serra és un entorn viu, on les tasques tradicionals conviuen amb noves activitats. El turisme cultural o de naturalesa, la producció agrària ecològica, el senderisme o l'educació ambiental tenen a la serra el seu principal àmbit de desenvolupament a Mallorca. Mantenir aquestes activitats dins d'uns límits per fer-les compatibles en la conservació de l'entorn, evitar les amenaces i la degradació del patrimoni són els reptes per al futur de la serra. La voluntat del poble mallorquí i de les institucions que el representen de preservar aquell lloc ha quedat demostrada en les diverses iniciatives de protecció que tenen ara la seva continuïtat en la presentació de la candidatura per a la declaració de la Serra de Tramuntana Patrimoni de la Humanitat.